Andorra, un país independent i neutral de parla catalana, drets que ens agradaria que Catalunya també tingués. No hi ha d'haver cap incompatibilitat entre estimar Andorra i estimar Catalunya de la mateixa forma que es poden estimar o defensar altres països, causes o idees. Amb les totes activitats que promou l'Assemblea Nacional Catalana, i el simpatitzant és aquell que vol només rebre informació de tot el que fa. Dic això, només repeteixo el que dic a tot arreu. Tinguem...